projecte Mar Viva és un projecte de recollida i caracterització de les deixalles que es puguin recollir durant la pesca, les deixalles marines, que són moltes en el nostre país. Un projecte impulsat per l'Agència de Residus de Catalunya i bàsicament amb l'objectiu d'aconseguir aquesta caracterització, aquest detall dels residus que s'acaben recollint amb l'activitat pesquera i poder tenir una informació detallada d'aquestes deixalles que es recullen. Per què volem saber quines deixalles recollim? Perquè així ens servirà també en el marc normatiu poder abordar que no existeixin aquestes deixalles. 3 estudiants de Ciències Ambientals de la Universitat de Barcelona, en aquest projecte de l'Agència de Residus, fan un pràcticum en el seu treball de final de grau amb 3 ports de Catalunya, Vilanova i la Geltrú, Barcelona i Arenys de Mar. El meu paper en el projecte Mar Viva consisteix en fer les caracteritzacions dels residus que porten els pescadors del port de Vilanova. El meu dia a dia és, jo arribo amb el tren des de Barcelona, vinc aquí al port i normalment quan jo arribo és quan ja estan arribant mínim un dels pescadors. Aleshores vinc amb un carretó, recullo les deixalles que m'aporten, les transporto cap a una caseta del moll de pescadors. Pujo a dalt, faig el triatge, distribució, quan ho tinc tot distribuït faig una imatge per immortalitzar els residus d'aquell dia i llavors amb una taula de residus apunto el pesatge i les unitats de cada tipus de residu que em trobo. No seria possible sense la implicació i la participació activa del sector pesquer, dels pescadors, que cada dia surten i recullen aquests residus. Per tant, la part de conscienciació també en aquest sector és clau. Vam involucrar en el projecte Mar Viva perquè, clar, veient la gran quantitat de basura que tenim al mar Mediterrani, ja no sabíem què fer, perquè, clar, era absurd recollir-ho i tornar a tirar a la mar, el que fem sempre, perquè no. Ningú mos havia ficat una infraestructura o una solució a portar-ho a port. Nosaltres fem pesca diària i nosaltres tots els residus que recollim cada dia els fiquem en una bossa i en els estudiants o el noi encarregat de venir-los a recollir els hi donem diàriament. Els residus d'un sol ús vindrien a ser un 70-80% del que ens trobem. El residu que més m'he trobat seria les tovalloletes humides. Aquests trobes gairebé cada dia i hi ha dies que en trobes quilos i quilos. I trobo que hi ha una quantitat molt gran de tovalloletes humides. Calculo que un 30% en pes, que és una quantitat immensa. La cel·lulosa se queda enganxada a les malles i fa que l'art no filtri el que hauria que filtrar i ens provoca les pèrdues que podíem tenir. Normalment els plàstics de tota varietat, des d'ampolles a bosses, restos de bosses. Bueno, ara també tenim un altre problema, que són els residus que es tiren a través del clavegueram o de casa, que són les toalletes, compresses, etc. Moltes pilotes de golf, de quan passen els creuers que deuen estar jugant al golf en els creuers, doncs pilotes del golf en venen un grapat. El mar Mediterrani és un dels mars, dels oceans, que està més afectat pel tema de les deixalles marines. Majoritàriament estem parlant de plàstics que representen un 80% d'aquestes deixalles marines que ens trobem al mar. El problema de les deixalles marines al Mediterrani s'agreuja perquè estem parlant d'un mar que és semitancat, que té una indústria turística massiva, que té una gran densitat de la població a la costa, que concentra el 30% del transport marítim internacional i en el qual la gestió dels residus, sobretot als països del sud del Mediterrani, és molt deficient i això provoca que molts abocadors de residus estiguin a la costa i estiguin abocant part dels seus residus al mar. En tots els àmbits parlem del repartiment de responsabilitats. No només és responsabilitat de la ciutadania en general, de les administracions, del món de la producció, ho és de tothom. Una de les problemàtiques és que la gent no està conscienciada de l'impacte que té tot el que tu fas a casa en el mar. Normalment la societat es desvincula molt del mar, menys en espais molt específics com podria ser el port, tota la gent de pescadors que sí que ja està més relacionada, però la societat en general no té aquesta conscienciació de tot l'impacte que pot generar tu a casa en el mar. Llavors, a partir d'aquí, s'ha d'anar treballant en tot el teu dia a dia, en el teu consum, en tots els pensaments en totes les accions que tu fas, que s'entengui que
tens un impacte i que realment tu ho pots canviar.